Tarragona ha estat la seu aquest cap de setmana de la trobada municipalista d'Esquerra Republicana en plena cursa electoral pel 26 de maig. Fins ara aquest acte s'havia celebrat a la Costa Brava. La voluntat de traslladar la trobada prèvia a les municipals va vinculada al paper que vol tenir la formació a la ciutat de Tarragona, on ara té 3 regidors. Prop de 600 persones s'han congregat al Palau de Congressos procedents de les agrupacions locals de pobles i ciutats d'arreu de Catalunya. A l'acte hi va intervenir des de Ginebra la secretària general d'Esquerra, Marta Rovira. També hi van ser el candidat per Barcelona, Ernest Maragall, i el vicepresident del govern, Pere Aragonès, que va fer una crida a combatre el feixisme. Tenim l'oportunitat en aquestes eleccions, no només eleccions municipals, sinó també les eleccions europees i les eleccions a Corts Generals, de derrotar una vegada i una altra el feixisme. Només ho farem nosaltres, només ho podem fer nosaltres, perquè l'antagonisme, més antagonisme de tots els antagonistes a l'extrema dreta és Esquerra Republicana de Catalunya. Som nosaltres els que els podem parar. Només els pararem nosaltres.